Bon dia i moltes gràcies per la invitació. Per a mi és un plaer, com suposo que per a vosaltres, estar avui així, no? Enmig de l'horta. Jo vaig a fer unes parauletes sobre això de la participació, què és la participació en la definició de l'urbanisme. Ja fa unes quantes dècades, quan es començàrem a donar unes classes, Lluís Ramírez i jo, sobre sociologia de l'urbanisme, ens preguntàrem què era això de la participació i arribarem a la conclusió que n'hi havia dos possibles classes de participació. Una era el que hem conegut després com a democràcia participativa, una realitat que encara no es pot dir que estiga implantada, i una altra que era la participació per irrupció. Què volien dir això? Que es feien plans en aquella època, estàvem a finals del franquisme i els ciutadans no tenien res a dir en ells. Aleshores, o organitzaves un moviment, com es va fer en aquella època, per a salvar el Saler o per a poder guanyar el riu per a fer un jardí, o simplement l'administració feia el que li donava la gana a ells i als que els havien dit que aquests eren els seus interessos. Aleshores, s'organitzaren aquells moviments que nosaltres diem que eren participació per irrupció. Per irrupció perquè els ciutadans no estaven invitats, però prenguérem la decisió de participar d'aquesta manera, des de fora. I fet tinguérem uns èxits que després han continuat, perquè en definitiva els moviments ciutadans han existit posteriorment a aquella època, recentment, en el Cabanyal, per exemple, per a salvar el Botànic, i en moltes ciutats del món, perquè els moviments ciutadans són una realitat en totes elles. Més recentment, a partir aproximadament de 1998, en què n'hi ha un conveni en una ciutat danesa que es diu Aarhus, la Comissió Europea es començà a fer una sèrie de directrius que obligarien als països que pertanyien a la Unió Europea en temes de participació ciutadana. I concretament en el tema de l'urbanisme posaren unes condicions, la primera de les quals era que la primera faena a l'hora d'elaborar un pla d'urbanisme era que hi haguera un pla de participació de la ciutadania, de quina manera podien intervenir els ciutadans i les ciutadanes en la definició d'aquest pla, un pla de participació. Això les lleis de la Generalitat Valenciana i les lleis espanyoles han hagut d'arreplegar-lo i actualment n'hi ha vies de participació obertes que no existien en aquells moments inicials, que com dic, dels anys 70, que són vies reals en què es poden transitar, però que són difícils de fer-ho. Són difícils de fer-ho perquè, en primer lloc, n'hi ha moltes inèrcies. La primera pregunta que ens fem moltes voltes és: però realment qui creu en la participació ciutadana en l'urbanisme? I no està clara la resposta, perquè l'administració sí, això ho ha plasmat en unes lleis obligatòriament via europea, i per altra banda els polítics que en la pràctica els veus escèptics que no s'ho creuen, i en la participació te trobes en obstacles, en reticències o simplement en el compliment formal de lo que obliguen aquests lleis de participació. És a dir, avui en dia ja els plans d'urbanisme que es generen obligatòriament es comencen per aquest pla de participació, que moltes voltes, en la majoria, fins ara, s'estan omplint d'una manera formalista. És a dir, se fan unes enquestes ràpides, se fa una reunió mig anunciada pública, i en això s'omplin uns papers que diuen ja hem cobert aquesta condició. Però no, això no es pot considerar encara participació. També hi ha exemples nous en què això sí que s'està satisfent, no? Per tant, el que ens hem de preguntar és si realment aquesta participació ha de començar perquè l'administració ens diu... El motor mos està treballant la paciència, però bueno.
si hem d'esperar a que l'administració ens convoque o si hem de prendre iniciatives els ciutadans, com la que estem així avui precisament presentant, no? I aquesta és un poc la qüestió. Participació sí, n'hi ha vies, n'hi ha possibilitats, vies legals, jurídiques, que obliguen a l'administració a fer participar a la ciutadania, però s'ha d'espentar des de fora, i per això la iniciativa que avui ens presentaran. Hi ha una qüestió que interessa reflexionar sobre ella, la participació, però per a què? És veritat o no que quan participa molta gent se produeix un fenomen d'intel·ligència col·lectiva i és possible realment generar alternatives a l'urbanisme? Jo crec que sí. L'experiència humana ens diu que 4 ulls veuen millor que 2, i quantes més persones participen en un debat és possible arribar també a conclusions més, diguem-ne, generoses, més amples, més positives. I això és una experiència que s'està donant no ja entre nosaltres, sinó en molts països, començant per exemple per Estats Units, on aquestes coses també funcionen. Se fan plans de participació, iniciatives populars en pro de la participació, i es generen estats d'intel·ligència col·lectiva, diguem-ne això, utilitzant un concepte que avui s'està cada volta popularitzant més, en què es poden arribar, com dic, a generar alternatives noves, evidentment recolzades també per tècnics, però en què aquesta unió entre el treball dels tècnics, els professionals, i aquestes assemblees col·lectives, o aquestes formes de participació col·lectiva, es poden arribar a conclusions alternatives més avançades, més positives. Curiosament, l'experiència diu que quan n'hi ha una majoria de dones en aquestes formes de participació, les conclusions encara són sensiblement més riques, no perquè hi hagi més dones, sinó perquè aporten una sensibilitat sociològica especial i que està donant resultats molt positius, no? En definitiva, se trata de acordar noves alternatives, resoldre els problemes que n'hi ha entre els propis que participen, perquè quan se fa una assemblea de participació o un pla de participació hem de comptabilitzar que no tot el món va tindre els mateixos interessos ni les mateixes idees, i que per tant s'han d'arribar a acords també entre els propis participants. I per altra banda, hi ha una qüestió també a distingir que ha insinuat Josep en la seva intervenció, i és que no tot el món té els mateixos interessos. Els ciutadans, els usuaris de la ciutat, analitzem i donem alternatives a la ciutat en funció d'usuaris, de simplement de ser la gent que anem a utilitzar la ciutat per a comunicar-nos, transitar, passejar, reunir-nos en el carrer, tindre equipaments, etc. Mentre que n'hi ha una altra gent molt concreta, que són els lobbies que determinen les necessitats constructives, sobretot en els últims governs que han hagut en la ciutat de València, claríssim, en què en realitat estan servint als seus interessos. És la gent que té interessos immobiliaris, que té interessos en l'obra pública, i que els interessa que quan més carreteres, més possibilitats de comandes, etc. I per tant, distingir entre els usuaris i aquesta gent, que no dic que no hagi de participar, clar que sí, però que els seus interessos són molt concrets, molt particulars, i no són els interessos generals. Per tant, la participació està ahí, està oberta, és una possibilitat. La iniciativa s'ha de prendre sense esperar a l'administració. Això és el que s'ha fet ara mateixa en esta, però penseu en aquesta trajectòria de moviments ciutadans que han fet millors les ciutats. I en el cas de la nostra és evidentíssima. El Saler no es va urbanitzar perquè n'hi hagués un moviment ciutadà, o el Cabanyal no ha passat una via que haguera arrasat el seu cor central, sinó que era una iniciativa com la que s'ha fet els últims 15 anys. I res més, crec que a partir d'això el que interessa és que precisament participeu en el debat que vindrà ara a continuació. Moltes gràcies.